Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Es comencem una setmana més en l'espai de cuina. Des de Casa Roque, Morella, a la comarca dels Ports, anem una setmana més a que veieu les receptes que vos expliquem. En recordeu que teniu un correu on us podeu dir les vostres suggerències i sobretot si hi ha alguna recepta que variaríeu o li aniríeu cosetes. Vos encanta saber el que esteu fent i en què podem millorar les nostres receptes. Anem a la recepta d'avui. Esta setmana farem unes quantes receptes en tomata de penjar, que és el producte d'esta setmana, però mentrestant mos arriben, anem a parlar d'una targeta diferent. Es comencem, farem una caballa en verduretes. Aquí teniu 2 caballes, després carbassí, llima, ceba, albergina i després hi ha una miqueta de vi blanquet i una miqueta d'oli. Què vos país? A que en això podem fer una cosa molt senzilleta i sobretot per començar la setmana una miqueta més tranquil·lets i poquet a poquet anar pujant de proteïnes i de substàncies plats. Anem allà a guisar. Anem a guisar. Primer que res, mireu, la caballa directament hem anat a la pescaderia i molant donar ja filetejadeta ja directament sense l'espina. I ara anem a partir-la, a veure si ho partim bé, que després de la faena que ha fet la pescatera, si ho trenquem nosaltres ara, no quedarà bé. Entonces, deixem els 2 filetets i 2 més per així. I això ho ficarem directament a fregir. Mentrestant s'estarà fregint, agafarem i farem el resto de les verduretes. Jo en este cas, si volguéreu, també se podia fer directament al forn. O també se pot fer en una miqueta de farina. Vos recordeu el truco que vam dir de poder ficar-li una miqueta de farina? En recordeu, en podia ser de diferents formes. Tenim així el peixet, mos sabem una miqueta a les mans. És convenient el que hem parlat molts de dies, que tinguem que sempre gastar diferents tipus de producte. Un dia més en peixet, l'altre dia més en carn, l'altre dia més en verdura i sobretot combinar-ho tot una miqueta. A veure, anem a ficar-li ja directament a les 2. Veieu, quasi que anem a gastar esta que és gran perquè així mos quedarà molt millor. El que vos dia, si volguérem que quedare més al dente, ho faríem directament al forn. Anem a ficar-li, mireu. Com veureu, he ficat quan encara l'oli pràcticament no agarra temperatura per a que se vagi fent molt poquet a poquet. Fiquem així. Directament. I ara li ficarem un poquetet de sal. Molt bé. Ara anem directament, hem treballat en peix, anem a fer canvi de... Ara després limpiarem l'altre, el cuchillo limpiem sempre, que canviem de producte és convenient sempre netejar les nostres ferramentes. Veieu com ahir, poquet a poquet, se va coent. Les verduretes que ficarem. Tal com sempre vos explico, podem ficar el tipus de verdura que vulguem, cada un el que més vos agrade. En este cas li ficarem una miqueta de carbassí, una miqueta d'albergina, ceba i una miqueta de llima. De llima anem a ficar només la part de la pell, perquè li doni una miqueta més d'aquest punt cítric que ens interessa. Teniu en compte que en les verdures el que anem a fer és tipus una guarnició. Veureu com quedarà. Tenim així. Vaig a tallar-ho a dadets perquè després el que vos dia, anem a fer com si fos tipus una guarnició. Molt de compte de no tallar-nos. En recordeu el que dic sempre. Si tenim el cuchillo ben afilat, no mos tallarem sempre i quan no fiquem el dit baix del cuchillo.
Així, una miqueta més. Molt bé. Les verdures que fiquem poden combinar les verdures que més ens agraden. Jo en aquest cas ja vos dic, ficarem així una miqueta de albergina, una miqueta de carbassí i després una miqueta de ceba. Bueno. La combinació de sabors, cada uno el que vos agrade. Totes aquestes verdures, prèviament el que han fet a seu primer, les han passades per aigua, per a que estiguen ben límpies i ben desinfectades. A veure que tenim així ja la caballa, mireu. Així tenim ja. Mireu com està quedant esta caballa. Veieu? Si ens ho volguérem menjar tal qual, estaria ja perfecte. Anem a apagar el foc i anem a deixar que se faci en la calentoreta. Oye, així tenim la nostra verdureta. Anem a donar-li aquest puntet cítric. El puntet cítric aconseguirem en una miqueta de la pell de la llima. Li podríem ficar també uns trossets, però això ja depèn cada uno com vulguem. Anem a ficar-li ara la ceba. Com voleu que la tallem? Vos recordeu dels dos tipus de talls que tenim? A veure qui se'n recorda. Uno era el facilet, que és en juliana. I l'altre, vos recordeu quin nom era? Va, penseu un poquet. Es començava per B. Vale? Brunoise. En recordeu que per a tallar en brunoise el que anem a fer és ficar el cuchillo, no arriba hasta el fondo. Tallem sense arribar al fondo. A la punteta ho deixem sense tallar. Veieu? Sempre el cuchillo com si clavàrem damunt de la ceba, per no tallar-nos. A veure que sí. Xarrant se mos cremen les verdures malament, I així ja tallaet, en quadradets. Vale? Eixa punteta de ceba. Ahí tenim. Ara que tenim ja totes les verduretes, anem a ficar-li un poquet de sal i un poquet de pebre. Molt bé, tot això anem a llevar-ho ja i anem a deixar la nostra cuina despejadeta. Lo que vos dia, veieu així la caballa, l'emparalla i per baix està quasi. Deixarem així allà, perfecte. Després serà un puntet en tota la verdureta. Hi ha que tindre en compte que directament així el que farem serà ficar-li una miqueta del vi per a desglaçar i després ja juntar-ho tot. I al final quasi ficarem el que és la pell de la llima. Com ho veieu? A que de moment té molt bona pinta. Comencem la setmana, us diem, en coses senzilletes i molt saludables. Tornem en seguida, mentre anem fent les verduretes. Ja tenim així la nostra verdureta. I així tenim ja la caballa, que l'hem tornat a encendre. Ara ajuntem la verdureta en la caballa. Penseu que així que ens falta ficar el trosset de llima, Perquè la llima és al final per donar-li aquest puntet d'acidesa. La llima igual hi ha gent que no vos agrada. Opcional total. Ja vos dic que jo totes les receptes són opcionals perquè cada un feu el que més vos agrada. Mireu, ara anem a ficar-li, xufem un poquet l'extractor, que se'n vagi un poquet, i ara anem a desglaçar-ho. Vos recordeu que desglaçar és ficar-li un poquet de, en aquest cas, vi blanquet per a que solte tots els jugos de la cocció. Ahí ese puntet. Ara anem a ficar-li la llima. La llima tenim dues opcions. Hi ha una opció que és directament fer una espècie de virutetes si volem deixar tot el rato. L'altra opció també seria, si volem, és ficar exprimir una miqueta de la llima. Però això a tot el món no li agrada ja. Si volguérem donar-li aquest puntet de llima i llevar-lo quan mos agradara,
també està l'opció de ficar... Ahí de moment ho tenim ahí tal qual. Mireu, veu, aquest puntet de llima, imagineu-se que no vos agrada la llima tot el rato. Doncs directament fiquem estos dos trossets granets que li done tot el gustet i antes d'emplatar ho llevaríem. Vos recordeu el que vam fer en la cayena en el pollastre en curri i cúrcuma? Que la vam llevar, doncs, ahí lo mateix, la podem llevar en qualsevol moment. I a sobre n'hi ha que deixar-ho, que s'acabe de coure un poquetet, i mentrestant esperarem a veure si hi arribem del mas de fumeros en la tomata de penjar. Què vos paix? A que de moment porta tot això a bona marxa. Doncs parem un segonet, irem a veure si ja mos arriba la tomata de penjar. Es comencem nova setmana i seguim a les Useres. La setmana passada vam parlar del vi i ara parlarem de tomata. Tomata de penjar del mas de fumeros. Esteban vindrà i mos contarà la tomata, el que podem fer, i mos portarà tomatetes perquè puguem fer unes quantes recetes. Vos animeu? Anem allà. Bones? Muy buenas. Tomata de penjar. Sí, senyor. A veure. Contamos, a veure. Què és el que podem fer en esta maravilla de tomata? Home, doncs els tomates de penjar poden fer moltes coses. Principalment, sucar el pa, per fer un bon entrepà, una tosta per desdejunar, i cada dia s'està utilitzant més en la cuina. Vosaltres, els cuiners, cada dia l'esteu gastant més. Molts la utilitzen per a sofregits, per a arrossos, per acompanyar carns, per acompanyar peixos. Bueno, té moltes utilitats. Quina seria la principal característica d'aquestes tomates? Però aquestes tomates se diferencien de la resta de tomates. Primera, que són els tomates de llarga vida, és a dir, que poden aguantar 3-4 mesos en una zona fresca, sense necessitat de ficar-les a un frigorífic. Això és una de les seues qualitats. Diguem, s'aguanta millor penjats a la falsa de la casa o en un frutero en la cuina que dins de la nevera, perquè no agarren aquesta humitat. Tenen molt poqueta pell, per això són molt bones per untar, i són molt més dolces que qualsevol altra tomata d'ensalada o altres tipus de tomata que existeixen. Entonces, quan guisem en aquestes tomates no faria falta ficar-li aquest puntet de sucre i fiquem per l'acidès? Seria suficient o sempre aniria aquest puntet? Jo crec que no. A la tomata de penjar, com és una tomata més dolça, diguem, més plana, no li fa falta el sucre. Perfecte. I conta-mos, com feu esta maravilla? Perquè això va poder ficar-ho així, a la labor té que ser... Pues sí, tenen molta feina. Això tens que agarrar una tomata i una a una enregistrar-les, cosir-les a la corda. A la cordeta. Entonces, això tal qual ho tindríem penjadeta ahí a la despensa. Correcte. I qualsevol persona que ho compre seria això, en vez de ficar-ho a la nevera, directament penjadetes. Penjadetes a la cuina, a la despensa, a la galeria, a un puesto fred i ventilat. I cada dia, per a fer un entrepà, per anar a treballar, agarres la tomateta, la restregues en el pa. Quan més dies passen des de la seva recol·lecció, se va fent més carnosa, té més suc i més refrega en el pa. Molt bé, molt bé. Pues ahí tenim esta maravilla i anem a fer diverses recetes que aprofitarem estos manjars que ens has portat per a poder fer moltes cosetes. Molt bé. Moltíssimes gràcies. De res, home. Mireu, ja tenim així la caballa perfecta. Ara ja ens falta el punt important. Anem a ficar-li un puntet i un puntet de pebre, perquè tingui un poquet més de... I ara ja anem a emplatar-ho. Mireu, passarem a este costaet, així no se mos seguirà coent. Directament ara, a l'hora d'emplatar, podríem fer moltíssimes coses. Jo simplement el que anem a fer és ficar els dos trossets de caballa i al costaet ficarem tota la verdureta a modo de guarnició. I el jugo que tenim de coure la caballa en tot el jugo de la verdureta, el peix, més el vi blanquet, això serà el juguet que anirà per damunt. Tal com havíem dit, veu, així tenim el nostre trosset de llima, que això el deixem allà al costaet. I així està l'altre. Si l'haguérem ficat, veu, aquests trossets, per la salseta li dona un puntet molt bo.
el que vos dia, si no voleu que tingui aquest puntet àcid, doncs directament el que haguem fet és deixar només els trossets sencerets. I ara ja agarrem una miqueta del juguet i és simplement això, donar-li un poquetet perquè no se mos quede tan sec el que és el peixet. Teniu en compte que este no és un peix que pugui ser en salsa per sucar molt de pa. Així el que estem buscant és combinació de la verdureta en el peixet i un puntet de jugo, però només un puntet. Ahí ho tenim. Anem a limpiar el nostre plat. I així tenim ja la nostra caballa que hem preparat en una miqueta de verdureta i aquest puntet de vi blanc. Què vos paeix? Què vos paeix tot això? Teniu en compte que a partir d'avui es començarem a guisar en la tomata de penjar que ens ha portat Esteban, del Mar dels Fumeros. Avui, verdureta amb peixet. Que aprofite!